Em dic Miquel Rafa, sóc director de Territori i Medi Ambient de la Fundació Catalunya Caixa. Nosaltres som una institució una mica especial, som una fundació que gestionem espais naturals, boscos, tenim molt de territori en propietat i també molts acords de custòdia i de conservació arreu de Catalunya. I per tant, doncs, ara amb aquestes noves situacions econòmiques, de país i de la pròpia institució que som, ens interessa també buscar oportunitats i aliances per fer projectes i seguir fent la gestió d'aquests espais amb finançament europeu.